El soterrament de les vies del tren és una vella reivindicació dels ciutadans i de l'Ajuntament de Burjassot. Fa 4 anys, l'assumpte comença a agreujar-se amb l'augment de la construcció i també del trànsit, i va ser aleshores quan la Generalitat es compromete a dur endavant les obres abans que acabara la legislatura. No obstant, a dia d'avui, les promeses s'han convertit en ofertes molt diferents. La situació inclús estava que en juliol tenien que haver signat el protocol. Per l'accident del metre POS, la veritat és que se pot posar. La sorpresa ha sigut que ara, quan hem vingut de vacacions, ens han donat un protocol en la que diu que d'alguna forma l'Ajuntament tindrà que ficar més del 50% de lo que és la inversió. Estem parlant de, a la millor de 3.000 en pessetes, de 3.000 o 4.000 milions de pessetes. El nostre pressupost no arriba ni a això. O sigui, és que és impossible que se puga aplegar un acord a aquest Ajuntament en base a hipotecar-lo per 50 anys, no? Segons ens conta l'alcalde, esta oferta no es pareix en res a l'acord verbal que la Generalitat i l'Ajuntament de Burjassot havien estat barallant tots aquests anys. Entonces, l'acord que havien aplegat és que en Mercadona, en la negociació que abans s'ha dit, se va construir algunes vivendes, que no són moltes, però Mercadona dona una part del sòl per fer unes vivendes i després se va construir també en un espai per on passa el tren, el metro, i alrededor de 100 vivendes i tant. Entonces, les plusvalies que tenien que generar aquestes vivendes, que poden ser 200 o 300 vivendes, en vez de que anaren a l'Ajuntament, aquesta plusvalia és la que l'Ajuntament renunciava i aportava al soterrament. Així les coses, el consistori tenia prevista una reunió amb la direcció de la Conselleria d'Obres Públiques per a este dilluns. Sobtadament, esta reunió es va suspendre i se'n va celebrar una altra un poc diferent. Sorpresa és que després de que nos citen, ahir nos diuen que la reunió se queda hasta no sé quin dia. Demanen si és que n'hi ha algun motiu i nos diuen que no, la secretària nos diu que no se deixava. Quina ha sigut la sorpresa? La sorpresa és que després les associacions de veïns nos han dit que el dilluns a les 5, l'hora que havia cridat l'Ajuntament, han cridat a les associacions de veïns. O sigui, estan jugant a la divisió entre les associacions i l'Ajuntament. Per què? Perquè fa 4 anys aproximadament, Ajuntament i associacions anem agarrats de la mà i totes les accions anem conjuntament. Precisament, els veïns de Burjassot ja han anunciat mobilitzacions per a les pròximes setmanes. Ja hi ha preparat un manifest i si les coses no canvien, al mes que ve començaran amb les protestes y els talls de vía. Me parece que las deberían de soterrar porque esto es un escándalo, porque pasas, porque el tráfico que se acumula ahí, o sea que es que me parece bien. Las deben de enterrar porque es lo mejor. Esta és la zona més conflictiva del recorregut del metro. Està molt a prop de Godella, just al costat d'un Mercadona. Per accedir o eixir del comerç, els veïns han de creuar diversos passos a nivell i els cotxes, que circulen en 2 direccions, generen embossos amb rapidesa. En Mercadona, eso tenía que estar recto, porque al no estar recto pasa la gente y ha cogido a varias personas, las ha matado. Entonces, yo lo veo que ahí tenía que haber, o quitar la pared esa, dejarla recta, para que no pase lo que pasa. Ara l'alcalde demana a la Conselleria d'Obres Públiques un calendari de treball amb dates concretes i promet que encapçalarà totes les mobilitzacions veïnals si a finals de mes la Conselleria no ha donat una resposta definitiva.